Som a Santem, un puesto idíl·lic. Anirem a pescar darrere la Dragonera. I he sentit parlar de carrotjos i aranyes, i ja m'he posat nerviós, he hagut de agafar la meva bequenya. I estic veient que els nostres convidats ja se preparen. Ara veurem què passa. Bon dia, Lot. Bon dia, Pedro. Bon dia. Vaja, quina colla. Has vist? Estàvem en dues barques, veig, ja? Dues barques. Perquè som un heroi que vam. Hombre. No, una per ficar els peix. Una per posar els peix i l'altra per anar-hi a l'altra, no? Bona junta. Però tu no un bon grumete, eh? Què pescat tu també? Tant és mas. Has escrit les cabetes, tu. Molt bé. I del que vaig partim? Podem partir. Partim volant. Avui-do. Passa. Avui-do. A on anem? Bé, ara anem a Cap de Llebeig, anirem més o menys una milla enfora. Sí. Anem allà a una pesquera que tenim i a més si tenim sort. Quin és l'objectiu? Aquí normalment nosaltres pescàvem aranyetes de carn negre, serrans, cocun carrots, gatons... Això ja m'agrada, carrots, això ja m'agrada. Avui-do, vinguem. Avui-do. Ànimo. Ja som a pesquera, idò. Sí, poden dir que sí. Poden dir que sí. Això com ho saps? Això perquè ara podem veure un costat el cap de la mola, sí. De Port d'Andratx, l'altre costat la punta de Solla, sí. I si miram en direcció a la Dragonera, el cap de Llebeig, sí. Per damunt del cap de Llebeig, el que ara encara no se veu, faltarà una mica, sí. Se veuen les antenes de repetidores, vale. Que ja se recon. I això és la zona que vosaltres sou venint. Sí, sí, anem, metro en van, metro enrere, però per aquí sempre... Amolla-li. Ai, ja vinga. Que per l'hora, en les dues barques, no? Per estar aquí, per fer més bulla entre vinga, tots. Vinga, sí, sí. Si vos passarem les cerveses d'un costat a l'altre. Molt bé. Ara veurem. Això, o agafo un pell gros o no agafo res. Som un golfàs. No vas treure un rat arriba a baix, perquè aquí hi ha un pot d'aigua. Aranyes, guetins, que arrotjos, tot això va, Bàrbara. Sí. Ja per mi, fillots... Ja has agafat algo. Tasca. Ja has pescat algo. Sí, i no és petit. Punyetero. A men que durs. Ara ja m'has posat nerviós. I encara no he arribat a baix, jo. Ah, una aranyiva. Un aranyó. No. I un serrà. I un serrà, vinga. És bo. Bueno, això, tot això... Tot això compta. Una. Pites, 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 pites. Jo soc una aranyona. Vinga. Ara basta que jo ho digui perquè no ho siguis. Apa, bueno. Jo aquí tenc un poc que m'ha festat, jo. Però no s'aferres, el punyetero. Està jugant allà. Toca, toca. Ara aquí hi ha qualcú. Ara ja t'ha de tocar algú. Aquí ve qualcú també, punyetes. No és gros, però. Bones, que no m'ha de fugir. Doblete, doblete. Vámonos, Pepito. De veure per què és tan gran. Aquí hi ha qualcú, però no sé el que és, perquè ara es tira. De repente no es tira i després es tira un guetí o un pop o... Un carroig, no? De vegades fa coses de carroig, de vegades fa coses de pop. Què vols per aix? Un tiburon. Avui seré rei dels tiburons. Un guetí, no el volem per res, és un pop petit, el mollarem. I ara què farem amb aquest peix per dinar? Hombre, depèn de lo que pescam. Si pescam moltes aranyes, però ho faran torrades. Si és petit, pues que faran brou. Ué, jo també, per mi, ets. També t'han picat? Vamos. Ahí són, tac. Em venim molt allò. Ahí són. Almenys si jo agafo algo més que tinc, no? Després. Tot el pescant, aquí és bo, aquí és bo. Aquí hi ha peix, no? Sí. Ara hi ha qualcú nerviós. Podria ser que dugués una aranya a un carroig. Ja ho he dit, que havia de pescar la peça.